El corredor mediterrani. Des d'Algesires fins a França és una nova via de progrés que avança mentre es completen els diferents trams. Noves vies d'altes prestacions, interoperables amb la resta d'Europa d'ample estàndard, essència del corredor mediterrani. Noves estacions i connexions amb ports i terminals logístiques. Millora d'instal·lacions de senyalització i seguretat. Fem realitat el futur del transport de viatgers i de mercaderies en el nostre litoral mediterrani. Realitzem un gran esforç inversor i de gestió. Seguim treballant amb el compromís de millorar la mobilitat dels nostres ciutadans i d'impulsar el nostre sector econòmic i industrial. Tots aquests objectius es veuran impulsats amb la nova variant de Vandellòs, una de les fites principals del corredor mediterrani. En la seva construcció s'han invertit prop de 700 milions d'euros, finançats en part amb ajudes de la Unió Europea. L'entrada en servei de la variant de Vandellòs permetrà eliminar l'únic tram de via única existent entre València i Lió. Aquesta nova infraestructura comportarà millores importants. Els trens no hauran d'esperar l'encreuament amb els que circulen en sentit contrari. I els municipis costaners del sud de Tarragona guanyaran en permeabilitat urbana i seguretat, ja que se suprimiran 11 passos a nivell. El nou traçat s'ha construït segons paràmetres d'alta velocitat i és apte per a trànsit mixt, passatgers i mercaderies. Té una longitud de 64 quilòmetres entre vies generals i ramals d'enllaç. Connectarà Vandellòs amb la línia d'alta velocitat Madrid-Barcelona frontera francesa pels canviadors d'ample de la Boella a les proximitats de Reus. D'altra banda, pel ramal de Vilaseca enllaçarà amb la línia d'ample convencional Reus-Tarragona, que continua fins a Barcelona amb ample ibèric i a mig termini amb ample mixt. Aquestes connexions possibilitaran una millora de capacitat, operativitat i reducció de temps de viatge a múltiples serveis ferroviaris de viatgers i mercaderies. Per exemple, el temps de viatge entre Barcelona i València disminuirà en mitja hora en un futur i augmentarà la capacitat dels trens del corredor. A l'Hospitalet de l'Infant i Cambrils s'han construït dues estacions noves. Els usuaris de Salou s'hauran de desplaçar a la nova estació de Cambrils o al baixador de Port Aventura per als serveis amb Tarragona. Ja s'han iniciat els tràmits per convertir aquest baixador en la nova estació de Salou-Port Aventura. Tots els serveis de mercaderia circularan inicialment en ample ibèric i tindran vies d'apartament de 750 metres en el Paet de Rifà. Els serveis de viatgers de llarga distància circularan en ample ibèric fins als canviadors d'ample de la Boella i des d'allà en ample internacional en direcció a Camp de Tarragona i Barcelona. El muntatge de travesses polivalents facilitarà en un futur la migració de tota la línia entre Tarragona i Castelló a l'ample internacional, un cop hagin finalitzat les obres del tercer carril entre Castellbisbal i Vilaseca i a la segona via entre València i Castelló. La nova variant de Vandellòs és un element clau en la configuració del corredor mediterrani. Permetrà desmantellar o cedir a la Generalitat per a serveis tramviaris la línia de via única costanera de més de 40 quilòmetres entre Vandellòs i Port Aventura. Suposarà l'inici de beneficis importants per als serveis de viatgers i mercaderies que circulin per aquestes noves infraestructures. L'increment de capacitat i operativitat per a tots els trànsits converteixen aquesta variant en una de les peces fonamentals en el desenvolupament del corredor ferroviari mediterrani. Seguim avançant. És un pas més en la nova via de progrés del nostre litoral mediterrani.